El matí de Catalunya Ràdio. Senyor Joan Herrera, molt bon dia. Molt bon dia. Escolti'm, vostès han portat la llei d'acompanyament dels pressupostos al Consell de Garanties Estatutàries. Sí. Avui el que sabem és que els pressupostos tampoc no quadren. No. Bé, nosaltres els hi vam dir quan els vam presentar i l'últim dia que aprovaven, escolti, això no té ni salta ni volta, perquè fan una previsió de creixement d'un 0,8 i estem en escenari de recessió. I el que és encara més lamentable, és dir, miri, és que no és que no quadrin els pressupostos, és que no quadren els pressupostos el dia després. Això és el que ha fet en Mascolell. Ara. És a dir, en Mascolell ens fa aprovar uns pressupostos que al cap de 24 hores estan desquadrats. Això ho fa el govern anterior i el pengen d'una farola, en el sentit polític del terme. Però ho fa aquest govern i no passa res. I el problema de fons és que avui aquest escenari no va enlloc perquè calen polítiques redistributives i no només de retallades, que aquest govern no ha fet perquè no ha introduït cap element de redistribució en la seva política fiscal al govern català. I calen polítiques de reactivació econòmica que aquest govern no ha introduït. Els pot introduir el govern de la Generalitat, insisteixo, sí, sent seriosos. Expliqui'm com. No, en primer lloc, el govern de la Generalitat no té tots els marges. Jo l'accepto. Val. Però té marges per fer coses. Li explico com. A l'impost de successions, en l'actual circumstància, tal com estem i estem retallant el tort i a dret, recuperem l'últim tram, no tot el que va eliminar sí. el govern d'entès, l'últim tram, que suposen 600 milions d'ingressos, jo crec que sí. Recuperem un impost sobre els dipòsits bancaris que existeix a mitja Europa, 200 milions d'euros, jo crec que sí. Fem que hi hagi un impost sobre l'energia nuclear que no pugi el preu de l'electricitat perquè les nuclears guanyen de més, i ho diu la Comissió Nacional d'Energia, jo crec que sí, 50 milions d'euros. Fem que és a dir, i així podríem anar sumant fins a una xifra de 2.000 milions d'euros, que li confesso, amb 2.000 milions d'euros no ho arreglem tot, però déu-n'hi-do el que arreglem. I tant. Arreglem cohesió social i aconseguim fer polítiques de reactivació econòmica. Mm. Miri, sap quin és el problema? El problema és que les polítiques europees estan portant a països a caure en el precipici, Grècia. I que a casa nostra, ara amb la reforma laboral, una reforma laboral que té un objectiu molt clar, abaratir salaris. Ja està, abaratir salaris. Què estem plantejant aquí? Una reforma laboral pensada perquè no si tens pèrdues, si tens uns beneficis inferiors, li puguis dir al teu treballador, escolta'm, et baixo el salari, i si no ho acceptes, 20 dies per any treballat, en 12 mesos, com a màxim, i avall, amb unes indemnitzacions que seran un 60, un 70% inferiors al que ho eren fins ara. Jo agraeixo la sinceritat d'alguns empresaris. El senyor Llopis, en una entrevista l'altre dia, deia, la reforma servirà per generar ocupació? I deia, no. I aleshores, per què la valora vostè positivament? I ell deia, miri, perquè això servirà pel bescanvi, deia, entre parèntesis, trueque en castellà, de treballadors més grans i més cars per treballadors més joves i molt més barats. Aquest és el sentit de la reforma laboral. I això cap a on ens porta? Jo li dic, límit de l'abisme. Per què? Perquè qui ens governa, qui està aplaudint amb les orelles, si m'ho permet, la reforma laboral, que és el PP, i Convergència i Unió, la Convergència i Unió d'Artur Mas, que de moderada en té poc, té molt poc, treballen, per definitiva, pel mal empresari. És a dir, jo crec que al bon empresari el que agradaria és que el crèdit arribés amb una reforma financera que no l'estan fent com l'han de fer. El que li agradaria al bon empresari és que hi hagués incentius econòmics en una reforma energètica que ens permetés encarar la crisi energètica que tindrem, o que hi hagués inversió en educació, en sectors productius, i una reforma fiscal que fes que sortissin diners de l'economia especulativa cap a l'economia productiva. Però com en tot això no s'atreveixen, qui ens governa, que és PP i Convergència i Unió... Ens governen de veritat Convergència i Unió i PP? Escolti'm, la reforma laboral tan poc ponderada és fruit del lideratge de PP i de Convergència i Unió. Perquè s'estima més el país que els mercats. I, lamentablement, el senyor Mas s'estima més els mercats que el país. Amb un expedient de regulació d'ocupació, l'autoritat laboral, en aquest cas la Generalitat, podia intervenir juntament amb els sindicats. I això ha impedit que empreses com Nissan siguin deslocalitzades. Gràcies a això. La reforma fa que la Generalitat, a partir d'ara, no intervingui amb els expedients de regulació d'ocupació. I la Generalitat perd una competència. Evident. A favor de? No d'Espanya, a favor dels mercats. Li pregunta al senyor Mas, diu, no, escolti, és que la competència, quan no estic d'acord, ja em sembla bé. Però quina barbaritat és aquesta? Quan això funciona a Holanda, quan això funciona a Suècia, quan a Alemanya hi ha comitès interpartidaris, per així dir-ho, hi ha patronal i sindicat, que amb un expedient de regulació d'ocupació han d'aprovar aquest expedient. No? Per què? Perquè s'intenta que hi hagi la concertació social. I el senyor Mas el que ens proposa és que no, que el conflicte social, campi qui pugui, i que s'hi perd una competència a favor dels mercats... Digui una cosa... Miri, el senyor Mas, entre Catalunya i Espanya, sí, defensa de Catalunya. De la llei de compliment. Però entre Espanya... Perdó, entre Catalunya i Espanya, defensa Catalunya. Però entre Catalunya i els mercats,
el senyor Mas es plega davant dels mercats. I jo vull un president de la Generalitat que defensi Catalunya i els catalans. I jo crec que el president de la Generalitat, lamentablement, no ho estan fent, això. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.